Ei, tú, estás més sol que la luna. Estàs cansat de canviar sempre de mà. Acabes d'arribar a la feina i no n'hi ha ningú. Tens ganes, però molt poc temps. Et presentem el Pajillator Turbo 1000, la darrera joia de la tecnologia domèstica pensada perquè no t'hagis d'esperar, ni dependre de ningú per passar-t'ho bé. Què el fa tan especial? Té un tambor rotatori amb 10 velocitats, des del va ràpid fins al mare meva, què està passant? Ajustarà el teu ritme i deixa't portar. Sistema de parla i gemecs integrat. Si no estàs lligat, tens mala sort o simplement vols sentir-te acompanyat, el Pajillator Turbo 1000 sempre té alguna cosa a dir. És resistent a l'aigua, segur pel cos, fàcil de netejar i totalment apte per a moments humits sota la dutxa. Es carrega amb USB perquè el plaer modern no entén de piles. Pajillator Turbo 1000, perquè estimar-te tu mateix també és important.